Puc anar demà a sopar? Vaig a una xerrada. I dijous? Tinc un concert. Che, mami, des de que tens la Pepe Valencià no pares. És que ara m'assabente de tot, filla. Mira, avisos temàtics, entres, i així pots editar i seleccionar el que t'interessa. Agenda, festes, mercats, platges... Però els has seleccionat tots. Clar, filla, que visca la jubilació. Hauries de descarregar-te-la. Però si ja la tinc. Mira, també pots entrar en l'agenda. I tens tots els esdeveniments del dia ordenadets per temes. Anem a buscar-te alguna cosa per a demà. Sé buscar, mare. Mira, esta m'avellís. Ui, i a mi també. M'apunte. No pares, mare. Hi ha molt a fer en esta ciutat. App València, la ciutat sencera al teu mòbil.